Aquest dimarts al Teatre Cursal de Manresa es lliuraran els Premis Regió 7, també el Premi Tendències, i per tant és una efemèride que nosaltres volem recordar, serà a les 7 de la tarda, 45 anys d'aquest rotatiu de casa nostra. Està amb nosaltres el director, que és el Josep Lluís Micó. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Tenim premis, tenim 45 anys del diari i tenim doncs un rotatiu especial, un dia especial en què podrem recordar molts moments de la història de casa nostra. És així? Així és. A motiu d'aquesta festa dels Premis Regió 7 i Tendències i la coincidència amb el 45 aniversari del naixement del diari, publicarem el dimarts un especial de 100 pàgines en què, a més de les felicitacions d'autoritats i representants de la societat civil, hi ha múltiples reportatges amb profusió de fotografies i altres recursos per entendre com i per què vam néixer i de quina forma hem evolucionat fins aquí, però hem volgut anar més enllà del que convencionalment es fa en aquestes ocasions i, per exemple, hi ha un enorme desplegament de pàgines amb fotografies explicant l'experiència i el vincle amb el diari de persones que tenen la mateixa edat que Regió 7, que van néixer amb el diari, records del passat que fonamentalment són del paper i esperances pel futur que no només són del paper, també per l'edició digital i les xarxes socials, i encara hem volgut anar una mica més lluny i tenim l'opinió de 45 experts de diversos àmbits, ciència, tecnologia, salut, educació, cultura, esports, etc., que ens diuen com s'imaginen la Catalunya Central d'aquí 45 anys. Uala! Escolta una cosa, m'imagino, sent del gremi del periodisme, que porteu molt temps treballant en això. Sí, el que passa és que ho vam planificar bé i hem intentat en clau interna repartir de manera equitativa la feina, però sobretot pensar de manera conjunta què és allò que podria ser més útil per posar en context el que deia qui som i d'on venim, però també vam veure que era imprescindible intentar avançar-nos. En el moment en què vam tenir les 3-4 idees que permetien diferenciar aquest especial d'altres dossiers que per descomptat compleixen la seva funció, la qüestió és treballar una miqueta més cada dia, i jo personalment estic molt satisfet de la feina que ha fet l'equip, perquè amb una plantilla com la nostra, tancar en aquest temps des que es configura l'artefacte fins que el remates i l'envies a la rotativa, només puc felicitar-los i donar-los les gràcies. Sense dir noms, òbviament, però de tota la gent a qui li heu demanat col·laboració, tothom ha dit que sí? La immensa majoria sí, i en aquells casos en què no ha pogut ser, crec que no cal insistir massa, perquè malauradament estem referint-nos a persones que tenen unes agendes complicadíssimes i s'entén, i jo com a mínim no m'agafo amb cap acritud. En qualsevol cas, estem parlant de poquíssimes persones, i aquí sí que puc dir noms, immediatament després de, per exemple, rebre la invitació, el president de la Generalitat immediatament ens va dir que sí i ens ha dedicat unes paraules que a mi personalment m'emocionen i agraeixo, sobretot per aquells que han format part del diari i en segueixen formant part. Ja ens ho vas anunciar justament en aquesta casa, que engegaríeu una contraportada diferent del diari. Comença a partir d'aquests 45 anys? Comença la mateixa setmana en què, en efecte, lliurem els premis i celebrem els 45 anys. La contraportada que teníem fins ara jo crec que ha funcionat perfectament i era era un distintiu del nostre mitjà, però amb la voluntat de ser encara més útil a la nostra comunitat, a la gent que ens segueix, i també, per què no dir-ho, amb la intenció de vincular millor el paper a l'entorn digital,
el que fem és una portada diferent cada dia, barrejant passat i sobretot futur, i incorporant a les contres noms de persones molt, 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 molt joves, però molt, molt, molt vàlides, de la nostra redacció. I dir que hi hauran els premis aquest dimarts a les 7 de la tarda al Cursal, Premi Ambaixador, Premi Actius Socials, Premi Esport, Premi Ciència i Tecnologia, Premi Cultura, Premi Empresa, Premi Comunicació i Premi Tendències. Moltes hores de reunions? No. Hauria de dir que sí, però no. Jo, per la meva trajectòria, he participat en moltíssims jurats i tribunals de premis, comissions, comitès, i no ho dic per diplomàcia ni res similar, no recordo sessions més fluides que aquestes. Arriben propostes dels diferents integrants de cada jurat, de cada comissió, tothom es presenta a la reunió sabent, evidentment, què ha proposat ell o ella, però també el que ha proposat la resta. Crec que hi ha hagut moltíssima honestedat i amplitud de mires per part de totes les persones que integren aquests òrgans per acceptar sense cap problema les propostes d'altres, i jo crec que millor no ha pogut sortir, i els hi dono el mèrit en primera instància a ells, en segona instància als premiats, perquè, o sigui, al revés, vull dir, en primera instància als premiats, després a ells, perquè, no sé, crec que hi ha hagut noms que fins ara no havien tingut determinats reconeixements que ens permeten fer justícia i que podem destapar pel gran públic personalitats molt prestigioses en els seus respectius àmbits que potser popularment no són massa conegudes. Home, tenim l'Anna Benet, que és ceramista, tenim el Francesc Garriga, periodista conegut, a Bages Centre, el cantautor Roger Mas, tenim Dinàmics UPC, tenim en esport el Marc Bernal, que per descomptat és un crac, les dues escoles de agràries, i tenim també a la Maria Roser Valentí com a Premi Ambaixador. Per tant, esteu contents de la decisió que heu pres. Molt, molt, i a més crec que de vegades no passa que hi ha grans premiats, però no hi ha com una mena de fil conductor o de relat que permeti comunicar què vols transmetre amb uns premis que són tan variats i que tenen tantes categories com aquests, però jo crec que en tots els casos hi conflueixen el talent i l'esforç, la capacitat de fer i la voluntat de seguir i de lluitar, i fins i tot diria que es planteja com una mena de diàleg generacional pel que fa a la formació i a la transmissió no només de coneixements, sinó també de valors. I de portar el nom de la Catalunya Central arreu, com és el cas de la Maria Roser Valentí i com és el cas dels altres, perquè són coneguts arreu. Escolta'm, doncs, enhorabona, 45 anys d'història. Els que som del món del periodisme sabem quant difícil és aguantar, subsistir i tirar endavant, i per tant serà un bon moment de celebrar-ho aquest dimarts al Teatre Cursal de Manresa. Moltes gràcies. Gràcies. El Rotary Club de Manresa ja està finalitzant els preparatius de la 23a edició del Premi Simeó Selga. El premi són 6.000 euros i el termini per presentar-se està obert fins al 4 de desembre. Per parlar d'això, avui tenim a l'apunt Enric Serrat, president del Rotary Club Manresa. Enric, benvingut. Gràcies. En què consisteixen aquests premis? Explica'ns. Bé, els premis Simeó Selga són uns premis que ja tenen 23 anys. Estan adreçats a entitats i associacions de la comarca del Bages. Per desenvolupar el premi, es tracta de donar aquest import de 6.000 euros a un projecte concret que es vulgui desenvolupar durant l'any 25. Llavors, qualsevol entitat que tingui en ment tirar endavant algun projecte concret, doncs pot enviar aquest projecte al club perquè entrarà, diguéssim, amb el premi, amb l'opció d'aconseguir els 6.000 euros per subvencionar-lo. I de què han de ser aquests projectes? Són projectes socials, vale? Hem tingut, durant aquests 23 anys, hem tingut guanyadors com són Empans, com són Arans, com són el Banc dels Aliments,
com són l'associació de síndrome d'Asperger, bueno, com el Club Natació Manresa, per exemple, sí. Són diferents entitats que tenen algun projecte social i que necessiten diners per poder-ho tirar endavant. I qui és el jurat? Els mateixos membres del Rotary? Pues mira, el jurat són representants de la FUP, del Fòrum. Tirem un representant de la FUP, ens ve un representant del Fòrum Econòmic de Catalunya Central, un del Col·legi de Metges, un de Regió 7 i un del Consell Comarcal. I quins requisits ha de complir aquest projecte perquè sigui ideal, perquè digueu, aquest és el guanyador? Bueno, ha de ser un projecte que engresqui, un projecte que estigui ben presentat, un projecte que veiem que tingui una finalitat bona i que funcioni per la societat, que tingui un bon fons i que realment veiem que els hi faci falta aquests diners per poder-ho tirar endavant. Molt bé. I quanta gent s'ha presentat de moment? Pues, exactament any. No ho sé, però costa molt que la gent es presenti. O sigui, la gent normalment té molts projectes, vol fer moltes coses, però a l'hora de presentar-lo, de plasmar-lo, de tirar-lo endavant, costa. Segurament també és, i us dono les gràcies per poder venir a explicar-ho, falta una mica de publicitat del premi, ja ho intentem fer, però moltes vegades jo crec que moltes associacions no ho saben i no saben que ells poden accedir. No? Tant associacions de gent gran com associacions de nens petits o qualsevol història d'aquestes són susceptibles a poder guanyar el premi. I de vegades, com he dit abans, per exemple, el Club Natació Manresa tenia un projecte concret i segurament no s'havien donat compte que podien ser opció i al final el van guanyar. No? I quins requisits hi ha per presentar-s'hi? Bé, ser una associació o entitat de la comarca del Bages i que tingui aquest projecte concret a nivell social. Ah, vale. Bueno, els requisits són pocs, per tant... Molt pocs, sí, sí, de fet... Pot presentar a gent. Sí, sí, totalment. O sigui, ja et dic, hem tingut des de clubs esportius, a residències d'avis, a hospitals, a... Bueno, molta gent. Per tant, des d'aquí fas una crida per animar totes les entitats i associacions del Bages. Sí, pensem que al final són diners, són 6.000 euros. La gent sempre... Costa molt tirar endavant segons quins projectes, moltes vegades per un tema econòmic. Aquí s'està donant aquest import i bueno, jo crec que si la gent n'és més conscient, i tampoc, ja et dic, no és que hi haguin 50 candidats, perquè la gent no s'hi presenta en aquests números, hi ha sèries opcions a poder aconseguir aquests 6.000 euros. I perquè les empreses i les associacions es facin una mica la idea, l'any passat qui va ser el guanyador? Quin projecte tenia? Pues mira, l'any passat era la FEDAC de Manresa, que van tirar endavant uns tallers d'educació emocional. ¿Vale? Això és l'any passat. Fa 2 anys era el Club Natació Manresa... Que... Adreçat a nens, el de FEDAC. Exactament. Ah, vale. L'any passat el Club Natació Manresa tenia un projecte que es deia Cap nen o cap nena sense nedar. Que hi havia tot un tema de nens amb risc d'exclusió social i llavors el fet de poder fer els cursos de natació pues feia que socialment es poguessin integrar i, bueno, i estava molt bé, la veritat és que sí. Un altre que era la cultura del bé comú i la codornella, que era un projecte que es deia Llums a l'ombra, que era un tema de llums de Nadal, que també estava bé, bueno, amb pans, bueno, tot. Hi ha molta diversitat de guanyadors i Rotary està molt content. I aquests projectes com es presenten? Us envien un informe? Ells fan un dossier, fan un document, sí. On expliquen molt bé el que és el projecte, en què es basa, els diners que es necessiten, que es farà durant el 2025, això és important, i llavors l'envien per correu electrònic, l'envien a l'adreça info@rotarymanresabages.org. Els envien, els rebem, es passen al jurat, llavors un dia reuneix el jurat i voten el qui ells creuen que es mereix aquesta aportació econòmica. Que abans has dit que qui conformava el jurat, però quants membres són exactament? Quantes persones el conformen? Em fa l'efecte que són 5, això em puc equivocar, però em sembla que són 5. Vale. I per què vau decidir dedicar-los aquests premis a Simeó Selga? Bé, Simeó Selga era un metge manresà, molta trajectòria, molt estimat, i tenia uns valors doncs, molt com els que ens reuneixen, com els que tenim a dintre del club, a dintre del club d'aquí Manresa. I llavors, des de fa 23 anys, doncs, es va decidir
donar-li el nom a Simeó Selga, i des de llavors pues, anem seguint amb aquest tema. Genial. Recordar-vos que el certamen tindrà lloc el 2 de febrer i tindrà com a colofó un concert de tribut a la mítica banda ABBA. Moltes gràcies, Enric, per dedicar-nos el teu temps. Sí, perdona, si em permets, això és molt important, que això m'ho he deixat perquè tampoc no m'ho has demanat. El premi es dona a la gala que es fa el dia 2 de febrer al Cursal, que ve l'imitador del grup ABBA. Sí, ara ho estàvem dient. Sí, però és molt important perquè al final aquest premi també es financia una mica, o una mica del tot, amb les entrades que es venen d'aquest concert. Ah, vale. Llavors, les entrades ja estan a la venda al Cursal, a la web del Cursal. És un molt bon grup, vull dir que tira molta gent, i és important que vingui la gent. Aquest preu, hi ha part de pagar l'entrada, és el preu de l'entrada més la part que va dedicar al premi, i esperem omplir, perquè també costa omplir el Cursal, segons quins anys ha costat, i és important omplir perquè al final és un peix que es mossega la cua. Si el premi, si la gala aquesta no va bé, doncs costa més reunir els 6.000 euros per poder donar el premi, i és important que la gent ens vingui a veure el Cursal. Clar. Bueno, ABBA és un grup que té bastant èxit, així que segurament ompli. Esperem que sí. Esperem que tingui una superbona acollida, i des d'aquí animem a totes les associacions i entitats del Bages a presentar-se als Premis Simeó Selga. En el nostre punt d'avui anem a parlar d'aquest premi que s'ha concedit a una empresa que està ubicada en el Bages, el Premi Guillem Catà, 45a edició. Està amb nosaltres en Salvador Arquer, ell és el president d'Enginyers Industrials de Catalunya, a la demarcació de la Catalunya Central. Què tal? Com esteu? Molt bé, molt bé. Ahir us vareu reunir al jurat. Va costar molt de fer el dictamen, el veredicte? Va ser bastant, bastant bo, bastant unànim. Va ser ràpid, per tant vol dir que el guanyador s'ho mereixia. De fet, és un premi important a casa nostra perquè aplega a les comarques de la Catalunya Central. Hi ha hagut anys que ens hem trobat anant a l'Anoia, anys que hem anat a Osona i aquest any al Bages. Per què s'ha concedit a l'empresa a Raimon Tecnia Cero? Bueno, segurament hi ha molts motius, eh? Però els que el jurat al final dona per l'autorgació, us el llegeixo breument. Diu que és per la seva vocació industrial centrada en el progrés, la innovació i la seva aposta estratègica per la sostenibilitat, ecologia en els seus nous productes. Raimon ha fet una aposta diferent a moltes empreses, ha fet una evolució, i això és el que hem anat detectant, i ha passat de fer el seu producte estrella, que és el tema de l'automoció, i ha fet una divisió en els últims anys del tema del sector primari, l'agricultura. I això és difícil en un sector com l'enginyeria, fer aquest canvi, aquest traspàs d'idees. I això ho han fet i ho han aconseguit amb èxit. I això és un dels motius perquè el jurat li ha donat el seu premi. De fet, Salvador, en els darrers anys gairebé es parla més de, quan doneu el premi i quan veiem la presentació de les empreses, es parla més de sostenibilitat, d'ecologia, d'estalvi energètic, que de res més. És tan important. És el més important, és el futur, és el present, és el futur. Però en realitat totes les empreses, totes les indústries treballen i treballem amb aquests temes. No hi ha cap sector, des del més que sembla que pugui semblar més brut o més contaminant, com pot ser les laminacions, les acereries, totes les empreses avui en dia estan treballant amb el sector sostenibilitat, ecologia, futur, i perquè això al final són reducció de costos, i és el que ens interessa a tots. Totes les enginyeries, tothom està treballant amb aquests temes i a més estan fent amb molt èxit. I una altra cosa també important, que en un passat el Premi Guillem Catà, recordem que té 45 edicions, es donava a una persona. Ara també doneu molta importància a l'equip, és així? És que avui en dia sense equip no és res. Feina segur que passa igual. Sí, segur sí. Que hi ha estrelles que els que són estrelles doncs guien, però guien un equip. I l'equip és fonamental. O sigui que un equip tècnic costa molt durar una persona. Sempre hi ha una persona brillant, eh? Però darrere d'una feina sempre hi ha un equip, també. I per acabar, els membres del jurat, molt diversos, no? Gent de la Cambra de Comerç, persones doncs, vinculades en el món de la universitat. Per tant, aquesta diversitat costa que s'arribi a una unanimitat. Sí, és per felicitar-vos, sí, eh? Sí, però penseu que això
avui en dia està tot molt entrelligat. La universitat fa uns anys era una cosa molt, molt diferenciada de les empreses. Fa molts anys, ja fa bastants anys, que això ja es fan moltes pràctiques de les empreses, cada vegada hi ha més lligam entre empresa, universitat, cambres de comerç, no cal dir-ho, associacions empresarials. Al final, és veritat que la part tècnica és els enginyers, però tot està molt entrelligat, per sort. I, per tant, ha sigut unànim, per tant vol dir que tots estem pensant en el mateix, en la mateixa direcció. Doncs enhorabona a l'empresa Raimond Tecniacero. Properament sabrem el lloc on es portarà a terme el lliurament d'aquest guardó. Recordeu també que en el decurs del lliurament del premi també es fa una exposició de l'empresa, que sempre és molt interessant. I enhorabona, perquè 45 edicions no ho pot dir tothom. No, esperem que sigui moltes més. I tant que sí. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies. La Biblioteca del Casino de Manresa acollirà fins a final de mes l'exposició itinerant Vicent Andrés Estellés, La rebel·lió de l'alegria. Per parlar d'això tenim avui a l'apunt a Josep Huguet, president de l'Associació Promoció de la Memòria Popular de Manresa. Benvingut, Josep. Hola, benvinguts. Per començar, qui era Vicent Andrés Estellés? Vicent Andrés Estellés és un home nascut a Burjassot, al costat de València, de família humil, el seu pare era forner, i ell va poder, li va ajudar pagant-se els estudis, doncs fer periodisme, i a partir d'aquí va començar a fer de col·laborador del diari Les Províncies. Però en paral·lel, ell tenia una vocació literària i per influència també de gent important, estàvem en ple franquisme, estem parlant dels anys 40, 50, d'un personatge com Joan Fuster, o Sánchez Guarner, el van convèncer de fer la creació en català, en valencià. I aquí va començar la seva carrera com a poeta. Un poeta que, sobretot a partir dels anys 70, es va donar a conèixer molt, gràcies a que la seva obra va ser assumida per molts cantautors que la van incorporar fent-ne cançons. Dos més destacats, que una està viva i l'altra es va morir fa temps, l'Ovidi Molló, aquest és el que es va morir, i la Maria Mar Bonet, que encara canta cançons seves. Sí. I per què veu trobar dient fer una exposició d'aquest autor? Vicent? Perquè estem parlant del centenari del seu naixement. Ell va néixer el 1924, i en cada commemoració oficial de la Generalitat sol haver-hi una exposició itinerant. I llavors nosaltres, els de la Promoció de la Memòria Popular, juntament amb Òmnium Cultural, vam demanar aquesta exposició, que circula per qui la demana, i amb la col·laboració també de la Biblioteca del Casino s'ha muntat aquesta exposició, que està la gent que no hi hagi anat que s'espavili, perquè pràcticament a primera setmana que ve acabarà, el dia 30 s'acaba, i llavors la mateixa Biblioteca del Casino també normalment hi afegeix algunes mampares, en fi, alguns expositors amb poesies, sí, i amb els llibres. Sí, t'anàvem a preguntar això. Què hi podem veure a l'exposició? Hi ha uns plafons que expliquen molt resumidament què significa el poeta, sí, la seva obra, amb alguns fragments de peces literàries, i a la vegada les bibliotecàries del Casino han afegit poemes sencers amb uns plafonets, i amb un aparador, com ja vam fer en l'anterior exposició, doncs tots els llibres que tenen existència sobre el personatge. Per tant, qui vulgui fer-se una immersió molt breu del que és el poeta, allà ho trobarà, amb plafons i amb llibres exposats. Això mateix es va fer en Salvat Papasseit. En Salvat Papasseit, que va acabar, doncs, el 15 d'octubre va acabar. I estem en plena celebració dels tocats de lletres, on s'han fet diversos actes el dijous de la setmana aquesta. Ja crec que hi ha el darrer dedicat a Papasseit, amb en Casasses, el poeta Casasses, sí, però n'hi ha hagut diversos, amb sortides, amb sopars, bueno, no és un sopar, fet molt, que en diem la nit Estellers, hi ha hagut tota una sèrie d'activitats, i encara quedaria alguna cua d'una exposició que vindrà després sobre Estellers, i més endavant una sortida sobre Papasseit, que visitarem els punts d'interès de la Barceloneta, del Salvat Papasseit, i una producció pròpia manresana, ja avanço un temps, de la Berta Sala, i un quartet de corda sobre les cançons de Papasseit, que serà a primers de desembre. Per tant, què hem fet?
hem fet això perquè són personatges importants per Catalunya, pel País Valencià, i hem entès que si hi havia aquestes celebracions nacionals a Catalunya, era bo que Manresa tingués alguna referència de les dues, tant les del Salvador Passeig com la de la Vicent Andrés Estellers. Un ampli sortit cultural que ens acabes d'explicar. I a quina franja va dedicada aquesta exposició? A quina franja d'edat o tothom és... que es vulgui interessar? I tant, per, i tant, perquè és cultura, molt simple, no? És molt senzill, és a dir, són textos molt escuets, molt breus, i hi ha fragments de poesia. A més, com que tant Estellers com Papaseit són poetes molt populars, fan servir un llenguatge que s'entén. Estellers parla de l'amor, parla del sexe, parla del menjar, parla dels oficis, de la mort, és a dir, quotidianitat pura, se li entén tot. I llavors això és una de les causes perquè ha estat tan popular, ell i Papaseit, que també tenia un llenguatge molt simple, no? Venien de classe obrera, de classe humil, i la seva aportació era poetitzar la vida quotidiana. I això fa que sigui molt entenedor. Molt entenedor, i també que eren persones normals, no? Sí, sí. Bueno, ja dic, ell va començar ajudant el pare de Forner, després va fer periodista, però sempre s'ha considerat de classe treballadora, no? En Papaseit havia fet 50.000 oficis, és a dir, allò, el famós, jo he també guardat fusta al moll, no? Era fill d'un obrer i d'una dona de procedència gitana, és a dir, que més humil no podien ser. Per tant, són dos poetes que procedeixen de les classes treballadores i saben convertir en poema allò que han viscut. I ho deies, eh? Fins al 30 es podrà visitar aquesta exposició. Que després també hi haurà un altre seguit d'activitats també, sí, en aquest marc. Però a partir del 30 hi ha alguna exposició programada també al casino? Hi ha una exposició, jo ara no recordo exactament on és, a mig novembre, sobre Estellers, però podria ser que fos amb una... No recordo ara perquè no he portat la xuleta, però és que estigui en el cas. Serà diferent, serà una cosa més literària, no tant sobre el personatge, sinó més literària i artística. O sigui, podrem llegir, o sigui, podem veure més de prop les seves obres. Més coses encara d'Estellers. Sí, exacte. I després el Papaseit, sí, el Papaseit, hi ha aquestes dues coses interessants, una visita guiada a Barcelona i un recital de producció pròpia, manresana, de la Berta Sala, a primers de desembre. I per què voleu donar-li continuïtat a Vicent? Bueno, una segona exposició, vull dir. Bueno, aquesta no la portem nosaltres com a entitat, jo crec que va vinculada, no sé si és amb el Cercle Artístic, i bueno, resulta que, esclar, quan hi ha un personatge d'aquests, diverses entitats fan coses, no? Per exemple, s'han fet dues commemoracions molt potents a Manresa, en què hi han participat moltes entitats. La de l'Ensem Clavé, que va participar desenes de corals, i la del Guimarà, on també han participat desenes de grups de teatre. Sí. Per tant, hem trobat que aquí, des de la promoció Memòria Popular, estem contents aquest any, perquè ha demostrat que quan hi ha una bandera, en aquest cas nacional, catalana, que és la Generalitat que marca quins són els temes importants de l'any, i muntem una trobada amb entitats, la gent s'aboca i llavors cada entitat hi aporta coses. Nosaltres hem aportat aquesta exposició, d'altres han aportat altres coses, per tant, això està molt bé perquè el conjunt dona una vida cultural molt important a Manresa. I d'aquesta vida cultural que estaves parlant ara, esteu tenint una bona acollida en aquesta exposició? Sí, sí, sí. No, home, clar, la Biblioteca Casino representa que té, clar, l'estar al lloc de pas, clar. Només per això sol ja té una afluència important. Però els actes que hem fet, per exemple, la nit de Tarí, la nit d'Estellers, estava ple, l'Òmnium, no? O vam fer una caminada pel Vilabordis, on es recitaven poemes. També, déu-n'hi-do, hi havia una trentena de persones fent aquest recorregut, caminant per allà a l'Hort de Vilabordis. Bueno, la nit d'Estellers va ser espectacular, hi va haver la presència de la comissària, l'Àngels Gregori, i d'un poeta que jo desconeixia, joveníssim, de 21 anys, madrileny, que parla català, basc i gallec, una cosa bastant insòlita, que es diu Mario Obrero, faig propaganda de pas, que ho va fer espectacular, espectacular. Doncs molt bé, bueno, està clar que la cultura encara segueix viva. Sí, i tant. I amb associacions com la vostra encara més. Gràcies, Josep, i a tots vostès. Si voleu conèixer de més a prop les obres de Vicent Andrés Estellers, fins al 30 d'octubre les podreu veure a la Biblioteca del Casino.
L'espai creatiu de l'edifici de la Boresa des del 10 d'octubre acull l'exposició Encara. Per parlar-ne tenim a l'apunt la seva autora, Anna Crespo. Benvinguda, Anna. Explica'ns en què consisteix aquesta exposició. Molt bé. Doncs mireu, és un espai molt, molt bonic, si no has caigut d'anar-hi, es diu Tercer Segona, i normalment fa funcions de coworking, tot i que s'anomena Espai Creatiu, que busca, doncs, bàsicament posar en contacte també persones que ens movem dintre de l'esfera una mica, doncs, de la creació, entesa d'una manera molt àmplia. Allà s'han fet presentacions de llibres, s'han fet petits concerts, en fi, exposicions també, tal com les entenem normalment, com objectes, doncs, diguem, col·locats per allà. I aquesta n'és una. Doncs vam parlar amb la Marta Albet i des d'aquest 10 d'octubre fins a finals del mes que ve, doncs tota la part, diguem-ne, una miqueta més pública, més enllà d'aquests despatxos, doncs està ocupada amb peces meves, que esteu convidats, doncs, a venir a veure. És pintura, bàsicament. I quants quadres hi ha? Hi deu haver una dotzena de quadres, però hi ha un parell de díptics molt grans, un parell de peces que fan, que són dues teles així amb doble vestidor, que fan 1,80 m d'alt, i són dues peces cadascuna de 1,50 m, per tant abarquen un espai de 3 m, i clar, aquestes n'hi podria cabre moltes més de petites, no? Hi ha alguna peça més menuda, i d'altres són formats més o menys mitjans, però sí que és veritat que hi ha aquestes dues que són realment grans. I són de nova creació o ja havien estat exposades anteriorment? El gruix és nou, tot i que hi va haver alguna peça que va estar exposada en una exposició que vaig fer, doncs, a casa dels Fornells Oró, a Pineda, que sempre li anava dient amb el Jaume, com que estava llavors de regidora, ja la farem. I a la darrera, llavors vaig dir, va, ara sí que l'hem de fer, doncs. Hi ha algunes peces que van ser allà i que tampoc no havien tingut més recorregut, per tant m'ha semblat que es podien tornar a posar perfectament aquí, ni que fossin una mica més antigues. I també n'hi he volgut posar una que va ser com un generador d'uns quadres amb mirall que hi ha, i que provenen d'una peça que vaig fer fa uns anys, però també m'ha agradat de posar-li perquè es vegi una mica d'això, d'on venen, per entendre'ns, no? Però sí, bàsicament és una nova obra. I què tenen d'especial aquests quadres? Oi, especial! Té aquest títol que hi he posat una mica a l'exposició, aquest Encara, no? Aquest Encara hi soc, encara pinto, encara la pintura és un mitjà per mi. Aquesta exposició en general penso que té aquest punt una mica d'extra especial com a tornada, més que res. Sempre ha estat tornada pública, perquè jo sempre m'he anat remenant amb tot el tema de la creació, però sí que és cert que aquests anys, doncs, en política han estat com un parèntesi important. Clar. I llavors, de fet, he trobat inclús persones que no sabien que jo... Que pintaves. Que pintava, ostres. Que jo tenia una bueno, això, com una carrera, diguem, pictòrica al darrere, perquè ja sóc una mica gran. Per tant, doncs, ha estat una mica sorpresa, també. Però bé, aquí estem i l'especial és això, de que, bueno, que encara hi som. És com tornar a plantar la teva petjada, no? Sí, ben bé. Podríem dir. Ben bé. I quin missatge vols transmetre al públic amb les teves obres? Perquè què vols transmetre? El meu missatge sempre ha sigut d'una ambició desmesurada, que tu puguis... Si tu aquella peça t'agafa i t'atrapa i et transporta, i doncs per tant això és una ambició molt gran, no? De fugir la indiferència, ni que sigui... Home, preferiria que fos amb una cosa positiva, però jo aspiro al pessic intern, a veure, no sé, a vegades un reconeixement, no sé si és la paraula, d'alguna cosa pròpia en allò que hi ha allà. Igual que et passa amb tantíssimes expressions, és igual, literàries, audiovisuals, o alguna cosa que d'alguna manera et pica d'allò que has vist allà. Aquest és la meva màxima. Si això et pot portar, doncs, a alguna mena de reflexió, diguem, aquí ja en marxo d'alguna manera. Sí. Però sí. A vegades, no sé, és que és difícil, a vegades, de teoritzar una mica sobre la teva peça, perquè al final tu la deixes i allò ja va sol, i també penso que les peces han de parlar soles, més que no pas jo anar explicant això és això, això ve d'aquí. Sí que qui ha vist una mica la meva història també veurà, i de fet així ho justifico, que hi ha elements que veig que encara em serveixen per expressar, no? Com jo m'he agafat sovint, doncs, a l'aigua, als peixos, elements naturals... Hi ha una certa salvatgia en el fons i també alguns elements, doncs, perfectament reconeixibles, no? I no sé, veig encara em serveix, encara és una manera, un llenguatge per mi.
I ho dèiem, aquesta exposició està disponible, bueno, es pot visitar des del 10 d'octubre i estàs tenint una bona acollida de moment. Sí, la inauguració va ser espectacular, perquè també sé que hi havia molta gent que volia mostrar-me els seus escalfs i el fet de que s'alegren profundament de la meva tornada i que així ho volien demostrar, i va arribar un moment que allò semblava el mercat de Calaf. O sigui, és veritat que després es pot, podem quedar qualsevol estona per anar-hi, allò té un horari ampli, i a més, si algú vol venir fora d'hores no hi ha cap problema, que podem quedar entesos, i sí, penso que sí, ja, bé, hi ha un cert moviment, està bé. Clar, tenim la dificultat que és en un pis, però jo trauria la, diguem, tota pressió, perquè és un lloc agradable, amable, i no s'interfereix per res en la vida que allà hi ha, per tant, endavant, i si us fa gràcia de veure-la, no ho dubteu. I ara que has tornat, estàs més motivada que mai en tornar a pintar, en tornar a crear... Sí, aquestes coses ja sabem que tot es retroalimenta una mica, eh? Quan agafes, a vegades costa de fer la primera passa, però sí que és veritat que una cosa porta l'altra, eh? Una vegada la Rosa Dubé, sortint de l'Ajuntament, m'ho va dir: no pateixis, Anna, que tu ets una artista, ja veuràs com també això et serà un revulsiu, i així ha estat. Has tornat amb més força que mai, podríem dir. Diguem-ho així. Sí? Sembla un titular, però vull pensar que sí. I de fet, sí, clar, el fet de ser-hi fa que, bé, que les possibilitats s'encadenin i que, en fi, l'efecte aparador, doncs, també t'activi. Jo ja en soc d'activadeta de mena, per tant... I creus que aquest parèntesis t'ha servit per reinventar-te, o trobes que ha sigut una passa enrere? No, home, vull pensar que no. Passes enrere, no, allò que diuen, no. No, però reinventar-me potser tampoc. Jo tinc molt d'interès en buscar una mica l'arrel, allò que ens fa una mica únics, i per tant seria un reconeixes, gairebé. A vegades el soroll o una vida laboral molt intensa o una vida personal molt intensa, potser necessitats que tu tens a la teva vora i que et fan anar una mica d'esma i que no et deixen tampoc parar i reflexionar, tampoc és idoni. Per tant, jo he tingut ara també un temps per poder pensar coses, per poder sedimentar de d'altres, i vull pensar que tot això va en benefici d'un millor demà, per entendre'ns, més que no pas un aturado o un anar enrere, no? Per tant, això, però dic, tinc una voluntat de reconnexió amb una miqueta amb la meva ànima, el meu cor, la meva part més genuïna, i aquí és una part que es pot expressar bé. Perquè... Sí, millor que mai. Sí. Millor que mai. I quants anys portes pintant? Mira, perquè vas fer aquest parèntesi que has dit de quan vas ser... Sí, ha sigut l'època aquesta, que clar, lògicament... Vas estar a l'Ajuntament, però... Sí, però abans, en paral·lel... Mira, he fet una miqueta de picada d'ullet, perquè de fet la primera exposició que vaig fer la vaig fer estudiant, per tant parlem de molts anys enrere, i inclús una amiga em deia: ai, no me'n recordo d'aquesta, perquè ens havíem conegut amb ella una mica més tard, per tant no la tenia ni comptabilitzada. Però clar, parlem de... 81, 91, de l'any 90, vull dir, sí, fa molts anys. 34. Imagina't. Llavors, clar, parlem de... Sí, com que ho vaig haver d'endreçar una mica per temes de currículum, m'endreçava una mica les coses, i he fet més de 40 exposicions. Ostres. Entre personals i també de col·lectives, sí, que també he treballat molt amb col·lectius, vinculats a vegades a dona, a temes naturals, però sí, aquí estem. I tot i així, goita, amb aquests pràcticament 10 anys fora de... Sí. Fora de joc, per tant... Però sí, no, tampoc he aturat, he anat fent coses també, només que no les mostrava. Clar. Doncs, bueno. Te les quedaves. Aquí estava. Per tu. Sí, sí. Doncs, ja ho sabeu, fins al 30 de novembre es podran visitar aquestes obres a l'edifici de la Voresa. Gràcies, Anna, i esperem que segueixi tenint una molt bona acollida. Molt amable. Moltes gràcies per convidar-me.